Si no el conegués més bé, Ossipon, em pensaria que els remordiments no el deixen viure. Faci el favor de controlar-se. El remordiment és pels febles. I la feblesa és la font de tots els mals del món. I arribarà un temps, i no trigarà gaire a arribar, en què per fi ho entendran els governs i també els individus. Perquè no hi pot haver progrés ni solucions fins que es prengui la decisió racional d'exterminar els febles. Jo mateix no tinc futur. Però sóc una força. Per la destrucció de les coses. Gràcies. Hola, bon dia. Hola, bon dia.